El model econòmic en el que vivim planteja molts reptes per a l'economia de proximitat, especialment per al petit comerç. Tenim competència de plataformes mundials digitals, tenim la competència de la gran distribució, que tenen moltes més eines i recursos per a aquesta competència. Això comporta en molts barris un problema de certificació comercial. El petit comerç de proximitat, les parades dels mercats van tancant i comença un procés que genera moltes dificultats, en el sentit de dir, si jo en el meu barri no puc anar a fer comprar productes bàsics perquè no hi ha comerç i m'he desplaçat a un altre barri, és una raó més per no voler viure en aquests barris o per fer-me la vida més difícil, especialment a la gent gran o a la gent amb determinats tipus de característiques.